Molts independentistes declaren témer el PSC més que el PP. I si escoltes el raonament, té una lògica interna clara. El PP és l'oponent declarat de la independència. La seva posició és transparent, previsible i consistent. El PSC ofereix integració, diàleg i reconeixement de la identitat catalana. I, precisament per això, és capaç de bloquejar la independència amb molt més eficàcia que la confrontació directa. Històricament, les grans onades independentistes a Catalunya s'han frenat en períodes de governs socialistes a Madrid, no de governs del PP. No és qüestió de traïció. És una estratègia política diferent sobre quin objectiu es prioritza, la integració o la separació.